volta no podem grans salts o gran d'això perquè hi ha un pat d'aigua. Sí? Llavors, a l'hora de sortir, vale? Jo crec que és un dels grans riscos que tenim, que no sabem no veiem el que hi ha sobre. A part d'això, quasi no ens deixi navegar, i llavors és una forada de peu. Una forada de peu al mig del riu, i més ara que no es veu. No, cap de 3 hores, ara imaginació m'acaba de penjar el nen. ¡Abajo, sí, Víctor! ¡Sí! Mira si arribat, mira si arribat.